Divendres 19 us esperem. 19 de gener us esperem. 19 de gener us esperem. Divendres 19, apunta't a l'agenda. Divendres 19 us esperem. 19 de gener us esperem! A la campanya del Banc de Sang, Tothom és necessari. No podeu faltar. comptem amb vosaltres. De 4 de la tarda a 8 de la tarda us esperem a l'escola Joan Coret. Ajuda donant sang A tu, a ell, a ella. a vosaltres, de la teva família. Adéu. Adeu! Divendres 19 us esperem. 19 de gener us esperem. 19 de gener us esperem. Divendres 19 us esperem. Divendres 19, apunta't a l'agenda. 19 de gener us esperem! Ajuda donant sang A tu, a ell, a ella. a vosaltres, de la teva família.